Any 1906. És dissabte al matí i en una ampla plaça de Balaguer una multitud fervorosa desfila darrere la figura simbòlica de Nicolás Salmerón amb una gran senyera onejant al costat. S'està gestant solidaritat catalana i els crits de Catalunya ressonen amb força. Un nen observa extasiat. No acaba d'entendre què succeeix al seu voltant, però sent l'esgarrifança de viure un moment solemne. Queda commogut però segueix jugant amb altres vailets. Jugant, es talla amb una canya i amb la sang del tall escriu Catalunya a la paret de casa. Durant dies, la inscripció queda visible, símbol viu de l'emoció que al moment ha deixat gravat en aquella ànima infantil. I com ho sabem, això? Vides, memòria, comunitat. Milers i milers de documents són els fils d'una xarxa de fets, testimonis i valors que formen part del patrimoni col·lectiu del nostre passat i ens fan entendre el present. Benvinguts a l'Arxiu Nacional de Catalunya.